potser pel nombre de llibres que es van publicant cada any, ens fixem molt en les novetats, en les coses que van sortint, i oblidem que hi ha molts llibres que fa molts anys que ronden per les botigues i que potser també ens poden interessar. L'altre dia, precisament, tenia aquesta conversa amb una amiga i provàvem de fer memòria sobre aquells llibres que ja feia temps que havíem llegit i que potser recomanaríem actualment. Avui us he fet un recull de llibres que vaig llegir fa 10 anys i que penso que encara poden ser molt i molt interessants. Comencem! Repassant en el blog ressenyes de lectures que havia fet fa exactament 10 anys, m'he trobat amb coses sorprenents, sobretot perquè no tinc la sensació de que fes tant de temps que els havia llegit. D'alguns ja us en havia parlat en vídeos anteriors i per això no els he afegit al recull, com poden ser Un matrimoni feliç, però us en porto uns altres dels que no us n'he parlat i que penso que poden ser molt interessants. El primer llibre que porto avui és Les veus del Pamano, de Jaume Cabré. És un llibre que segur que n'heu sentit a parlar. De fet, és un llibre, si no recordo malament, del 2003, i ens explica des de un dels personatges de la novel·la, que és una fotògrafa, no, és una mestra. Les veus del Pamano ens explica a través d'un dels seus personatges, la Tina, que és una mestra que també fa fotografies, la història conjunt de personatges en un poble del Pallars Sobirà als anys 40 del segle XX. Ens situa amb l'arribada d'un mestre, l'Oriol, que arriba de Barcelona a aquest poble del Pallars Sobirà i que a poc doncs, es veurà immers en una doble vida que servirà per fer un molt bon dibuix de quina era la situació del règim franquista en els anys 40 i sobretot en un lloc tan estratègic com és tocant els Pirineus. De segur que us n'han parlat de Les veus del Pamano i us n'han parlat molt bé. Jo és una novel·la que recordo haver disfrutat moltíssim. Jaume Cabré, com us deia l'altre dia, té una manera d'escriure que a mi m'arriba molt. Tot i que aquesta novel·la de Les veus del Pamano és més tradicional en el sentit de la manera com està narrada, com està escrita estructuralment, jo recordo haver-la disfrutat moltíssim. Canviant totalment de tema, de lloc i de país, us porto El mayor petiro s'enamora de Helen Simonson. Aquest llibre ens trasllada a un poble idíl·lic de l'Anglaterra. No recordo de quan. Ens situa en un poble idíl·lic de l'Anglaterra rural on el major Pettigrew, que és un exmilitar retirat, viu la seva vida tranquil·la en aquesta societat on són molt tradicionals, segueixen mantenint els seus costums de forma fèrria. Doncs ell viu amb una rutina molt clara, li agraden les festes de casa, és un erudit. En un moment donat li arriba la notícia que el seu germà ha mort i aquest senyor sent la necessitat d'explicar a algú com se sent després d'aquesta pèrdua. Aquesta persona a qui ell li explicarà les seves penes és la senyora Ali, que regenta una botiga de queviures. I és una senyora pakistaní, 10 anys més jove que ell. I a poc descobreixen que tenen moltes afinitats en moltes coses, però aquesta relació d'amistat no acabarà de ser entesa pels membres de la comunitat on viuen. És una novel·la que està plena d'humor, però també és una crítica, en un cert sentit, a aquesta gent que no
veu més enllà de les tradicions i del que cal fer, no? La recordo com aquestes novel·les que llegeixes amb un somriure a la boca des de que comences fins que acabes, perquè tots els personatges tenen les seves coses, el retrat que fa d'aquesta societat rural conservadora és molt divertit i molt real, que la recomano moltíssim si us agrada aquest tipus de literatura amb un rerefons confortable de llegir amb una tassa de cafè, no? És molt divertida, de debò. El proper llibre que us porto l'he triat perquè recordo aquella sensació d'estar completament absorta en una lectura i no voler fer res més, és a dir, voler-me quedar al meu sofà amb la meva manta llegint i que ningú em molestés. Després, amb els anys, aquesta autora s'ha convertit en una màquina de fer bestsellers i tots els llibres que ha escrit s'han venut superbé. Jo en vaig llegir un altre després d'aquest i la veritat és que ja em vaig avorrir bastant i no he continuat llegint l'autora. Però sí que és veritat que aquesta novel·la, que crec que és la primera, va ser per mi com una explosió de uau, aquí tinc un filon i amb aquesta senyora segur que ens farem molt bones amigues i seguiré llegint molt. Després no ha estat així, però aquella primera lectura ningú me la pot treure. La casa de Riverton, de Kate Morton. Ja us dic, després vaig provar amb una altra lectura, que ara mateix no recordo quina, si la recordo us la deixaré per aquí, però crec de fet que no la vaig poder ni acabar perquè em vaig avorrir. Però aquesta novel·la va ser droga dura, total, des que la vaig començar fins que la vaig acabar. Estem a Anglaterra l'any 1924 i un poeta apareix mort en un jardí d'una casa d'aquestes angleses típiques amb jardins i tal. I les dues germanes Hartford, que són les germanes de la família de la casa, no es tornen a parlar després de ser testimonis d'aquesta tragèdia. 75 anys després, quan ja sembla que tot està oblidat, la criada que treballava aleshores en aquella casa rep una trucada d'una, crec que és una directora de cinema, si no recordo malament, sí, que vol fer una pel·lícula sobre els fets que es van esdevenir en aquella casa l'any 1924. I doncs en tot aquest procés de recerca, de saber què va passar exactament en aquella casa aquella nit, nosaltres anirem coneixent aquesta història. És un llibre dels de passar pàgines sense parar, no? De quan necessites una lectura d'encefalograma pla que no et demani gaire més que seguir l'argument. Però recordo estar totalment a dins de la novel·la i no poder-ne sortir i només voler passar pàgines per saber què passava, no? Trobo que Kate Morton, si més no en aquesta història, sap agafar molt bé la teva atenció i mantenir-la fins al final, portant-te ella per on vol, anar-te donant de miquetes en miquetes les coses més importants de l'argument perquè tu segueixis la història. No sé com aguantaria ara una relectura a la novel·la. No crec que jo hagi canviat tant en 10 anys a nivell dels meus gustos com a lectora, però sí que si el que esteu buscant és una novel·la que us tingui enganxats i que no us exigeixi massa, potser aquesta podria ser una bona opció per vosaltres. Les dues novel·les que us porto a continuació, que són primera i segona part, crec que van ser un error, enteneu-me, en el sentit en què quan les vaig, quan ja la vaig haver començat, sobretot la primera, em vaig adonar que potser era per un públic encara més jove que no pas jo. Però no per això em va agradar menys. Ara crec que d'aquest públic se'n diu joves adults, com us ho diria? Jo vaig estar enganxadíssima a aquesta història d'amor del Leo i l'Emmy. Us parlo de Contra el vent del nord, que és la primera part, i Cada set onades, que és la segona, de Daniel Glattauer. Contra el vent del nord, que aquí és on comença tota la història, ens parla doncs de com l'Emmy
s'equivoca escrivint un correu. I això ja d'entrada és una cosa amb la que m'identifico moltíssim, perquè em passa molt sovint enviant, no tant correus, però sí amb aquests xats ràpids que de vegades et penses que tens una finestra oberta i resulta que li estàs escrivint a una altra persona, doncs això a mi em passa super sovint. Aleshores, aquest punt de partida, l'Emi escriu un correu, s'equivoca de destinatari, li arriba una altra persona i aquest noi, com que és educat, li contesta. I a partir d'aquí comencen una relació escrivint-se e-mails que, bueno, ja no cal que us expliqui com acabarà, no? És un llibre que enganxa molt, que a més, clar, hi ha pàgines que estan molt poc escrites, que té molt poca lletra i que es llegeix molt ràpid i que tens la sensació en tot moment d'estar llegint una correspondència que no és teva, però tot i així no pots parar de llegir. Jo és una mica en la línia d'aquests llibres, com dèiem abans, de la Kate Morton. No són els llibres més exigents del món, no són els llibres més profuns ni que et fan reflexionar més, però sí que són aquells llibres que tanques i penses, ah, que xulo. Doncs una mica així. És una historieta, però encara la recordo, vull dir, estem parlant, com us deia, són llibres que vaig llegir fa molt de temps i que alguna cosa deuen tenir perquè se m'hagin quedat encara, no? En aquest cas jo crec que el format, el ser tan fàcil, el ser tan lleuger, el ser tan simple, és molt fàcil i com alguna vegada hem parlat, jo crec que tots els llibres tenen el seu moment, és a dir, si tu estàs passant una època en què tens molts mals de cap, doncs home, posar-te a llegir segons què potser no sigui una bona idea, no? Doncs potser en aquest moment necessites una cosa més fàcil, en la que tu puguis entrar al 100% i desconnectar, no? Per això crec també que és bo en la llista de llibres pendents tenir-ne de tots tipus, perquè pots tenir molts estats d'ànim al cap de la vida, no? I aleshores tenir opcions sempre està bé. En un principi, cada 7 onades es podia llegir sense haver llegit Contra el vent del nord, però si havies llegit la primera part, doncs millor, perquè al final cada 7 onades és el que estaves esperant que passés al final de la primera part. Ja us dic, llibres fàcils, senzills, sense pretensions, no són els millors llibres del món, però són entretinguts i és el que m'ha fet pensar, si després de tants anys d'haver-los llegit encara els recordo, doncs alguna cosa, per petita que sigui, deuen tenir. L'última novel·la de la que us vull parlar és A la caza de l'amor, de Nancy Mitford. Aquesta no la tinc físicament perquè la vaig agafar de la biblioteca. És una novel·la que ens explica la història d'una família bastant extravagant a una casa pairal d'Anglaterra a l'època d'entreguerres. Segons vaig llegir, Nancy Mitford s'havia basat en algunes característiques reals de la seva família per teixir aquest paisatge de personatges que van desfilant pel saló de la família protagonista de la novel·la. Recordo sobretot el personatge d'un dels tiets, crec, que organitzava batudes de caça en les que les preses eren algun dels seus fills, no? I el joc consistia en intentar caçar-los amb ells. Era tot com molt extravagant i recordo que va ser una novel·la que em va agradar molt perquè em va fer riure molt. És una de les novel·les més venudes de Nancy Mitford, que té una facilitat, o que tenia una facilitat extrema per crear aquests personatges i aquests paisatges de la vida quotidiana de les famílies angleses benestants on t'hi senties completament a dins, no? I també jo llegeixo molta novel·la d'aquest estil i que una novel·la així segueixi en el meu record 10 anys després vol dir que alguna cosa tenia d'especial
per poder-la recordar. Sobretot trobo que té molt de mèrit, i més basant-te en la teva família, escriure sense cap tipus de complex. És a dir, no totes les coses que explica Nancy Mitford en aquesta novel·la són políticament correctes, però tot i així estic segura que no li va importar ni això algú de la seva família es pogués ofendre pel retrat que ella feia dels seus costums i de les seves maneres de viure, no? I crec que això li dona molta vivacitat a la novel·la i molta veracitat, molta vida, perquè realment no es calla res, no? I t'ho mostra tot tal com és. Això és tot el que us tenia per avui. Espero que m'expliqueu si heu llegit o si coneixeu alguna de les novel·les de les que us he parlat avui, i m'agradarà saber també què llegíeu vosaltres fa 10 anys que encara se us hagi quedat a la ment. Ens veiem la setmana que ve. Adeu.